Bona nit a tots i tornem a estar aquí per continuar la partida de l'altre dia que vam deixar de forma una miqueta abrupta. I no res, tornem a presentar els nostres jugadors que tornen a estar aquí per gaudir del rol una miqueta més. Què tal, Viena, Carles, com esteu? Bona nit. Bona nit. Hola. Molt bé. Ganes de continuar. Sí, a veure on ens porta aquesta investigació. Sí, a veure si els polis no m'arresten abans de... A veure. I tu, Albert, com va això? Bé, una mica més despejat que l'altre dia i sense, ara comentava, sense pressa demà al matí. Avui no es tallo la partida. Avui podem continuar fins que... Això, cap problema, la vida sempre va per davant. Això, sempre en això. I molt de gust de veure, Txetxi. Què dius? Hola, bona nit. Ritme de divendres, un ritme molt caribenyo. El dijous vas anar amb força el dia després de quasi detindre a una psicòloga? A tope. Després d'allò, el dia només amunt. Molt bé, doncs ficarem musiqueta. I... no sé si... no he ficat. I continuarem on estàvem. Si recordeu, vau estar investigant l'almacén, vau estar investigant llistes de visita, vau estar mirant de qui era l'almacén abans, van haver diferents coses que vau anar mirant. Va haver algú a part que va dir que volia mirar el tema càmeres, si hi havia càmeres. Us comento una cosa que l'altre dia apagueix abruptament. Recordeu que vau averiguar del passat, vau averiguar que l'almacén era de Thibaut Aubrey quan vau trucar Axel va trucar a la comissaria, van informar que hi havia una denúncia de desaparició dels seus fills de 20 anys, uns fills que es diuen Gilbert Iris Aubrey. Qui va estar mirant els papers de la gent que havia vingut de visita i va veure que havia estat aquí Cabé i tot això? Qui va ser? El pare Noel, que va estar revisant la documentació. El tema de documentació ho porta bé. Pues, quan comenta Axel lo del cas, los fills, dius, hòstia, comences a tornar a mirar i veus que avui hi ha hagut una visita. Fica un número en un altre almacén, però surt que et sonen els noms. Gilbert Iris Black. Però t'ha llamat l'atenció el nom, que siguin iguals. I hagin vingut avui de visita sobre les 4:30, fica segons registre 4:30 o així de la tarda. En aquesta hora segurament ja havien recollit les caixes aquí. El Cabé ja havia recollit les caixes. El del Cabé va ser pel matí. Bueno, sabem que al matí havia contactat amb el seu... Ah, sí, però ja estava allà, no? Havia comprat al matí. Quan va enviar la foto ja l'havia comprat? Va enviar foto, no sé si va ser abans de comprar, però estava allí per entrar a la subhasta. O sigui que si no va cobrar a aquella hora, ho va comprar al cap d'un rato. El que recordo és que aproximadament cap una hora abans de la seva mort em va trucar a mi per dir-nos que, per demanar-me, per veure'ns, que havia trobat una cosa que li generava molta angoixa i que volia comentar-m'ho. Sí. Quan vam arribar al magatzem que tenien saber darrere de la botiga, vam veure que hi havia les 4 de les 5 caixes, faltava una de les caixes i no vam veure res normal, amb la qual vam suposar que la gent que havia entrat i que l'havia matat amb un objecte que havien agafat d'allà mateix tenien a mà, es van portar aquella caixa que no sabem què era.
Deixo alguna cosa? Així perfectament. L'única data nou que t'he donat ha sigut que se t'ha encès la llum quan ha comentat Axel els noms i has vist aquests noms a la llista. Sobre 4 i mitja, així més o menys. Els hi faig una senyal als dos agents i els hi dic, no ho sé, una coincidència molt sorprenent. El cognom no és el mateix, però sabem, tenim informació del cognom de la mare? No. Potser seria interessant comprovar les càmeres i veure si podem veure si han vingut amb cotxe, si és possible veure la matrícula i O mirar... visitar l'altre magatzem, el que han anat a veure aquests dos. Bé, Podríem fer una visiteta. bueno, en un moment podem matar ràpid el de revisar a l'hora que han entrat, a veure amb què han entrat i si podem treure alguna d'aquí i anar cap al magatzem. O ens podem començar a separar. Ens podem repartir, vull dir, això és una zona... Vull dir, no hi ha cap motiu que ens hagi de preocupar que mentre algú investiga això, algú altre vagi donant cop d'ull al magatzem de... Com es deien? Gilbert? Iris? Gilbert Iris. i Iris. Gilbert i Iris. Els fills eren Aubray. Estos aquí fica Black. Bé, suposo també seria interessant si els arribem a veure si tenen... Bueno, ja posats a especular també podrien ser els dos que han anat a visitar la botiga. Correcte, a veure si són rossets, no? A veure, també podríem preguntar a la comissaria si poden investigar el cognom de la mare. No? Mentre nosaltres mirem tot això, igual poden... Val. Bueno, doncs puc tornar a trucar al meu amic Jack. Te comento. No és el que feu els policies, és a dir, Cognom de la mare... intentar resoldre els casos. El cognom de la mare, per no allargar això, no correspon amb Black. Podem mirar, si No voleu, vol dir podem mirar les càmeres i el magatzem alhora. I així ens ho ajudem una miqueta. Qui va a cada lloc? Depèn Jo de què miro les càmeres. es necessiti a cada lloc. La Nora anirà al magatzem. Jo no vull anar amb la Nora. Jo no crec que us pugui ajudar amb el tema de les càmeres, amb la qual No. aniré cap al magatzem. Doncs em miro el pare Noel amb alleujament i res, em quedo a mirar les càmeres. No volíeu confiança? Doncs aquí la teniu. Si trobem els sospitosos ja els atindrem, no passa res. Doncs... Aneu tots sols o li demaneu al guàrdia que us porti? Si ens pot acostar, millor. I així també els deixem una mica de maniobra amb els agents perquè puguin mirar tranquil·lament les càmeres. Perfecte. Així, a quin almacén voleu anar? En el que han registrat la visita al Gilbert i l'Iris Black. A veure, mira el nom. Sí, vale. Sí, podem anar, clar. Clar. Cap problema, sí. Voleu que us porto, no? Sí, hi ha un problema. Puc, No, cap problema. Puc estar un punt en consolar per intentar apel·lar una mica a la miserable feina que té aquí de vigilar tot sol tota la nit en aquest d'aixonsis, a veure si aconsegueixo treure una mica més d'informació que potser no ens hagi dit.
No, en consola no aconseguiràs cap informació. Li puc anar a madular i dir-li lo bona feina que fa i com gràcies a ell segurament podrem resoldre aquest cas i com es farà menció honorífica en l'expedient. És que per circumstàncies en això tampoc té cap més informació per dius. Tens un Per punt de lliga. circumstàncies. Ja entendreu per què. Bueno, Amb si voleu, amb pugeu, que jo us porto. Digue'm. En detecció de mentides, puc utilitzar un punt en detecció de mentides per intentar fer-li preguntes i fer-lo caure en un parany que m'acabi revelant més Clar. informació de la... Lo que estàs veient amb detenció de mentides és que està nerviós i algo no quadra aquí. Veient lo inquiets que s'estan posant el Pare Noel i la Nora, m'acosto al guarda, li poso una mà a l'espatlla, en plan, amigote, i li pregunto, segur que no passa res? No, sergent, no cap problema. Jo sap que respeto la llei i cap problema. Jo los portaré allí necessiti als seus companys. Companys especials, però companys. Em dirigeixo cap a ell i li dic puc entendre que potser hi ha alguna cosa que no vol confessar a la policia, però si m'ho vol dir a mi, sàpiga que el secret de confessió m'acompanya allà on vagi. Ja ho sé, pare, ja ho sé, no, però no tinc res a confessar. Què fa la seva companya, sergent? Està mirant alguna de les càmeres, potser? Sí? No hi ha res interessant, no fa falta que miri massa cosa. Avui ha sigut un dia molt tranquil. Continuo agafant el guarda així per les espatlles, intentant-lo acompanyar cap al cotxe. Com estàs encarant la situació? Amb les interpersonals, que hi ha diverses accions, com ha dit adolar, hem dit consolar. Tu, diguem, com encararies aquesta acció? Com estàs parlant-li? Tens diverses, les interpersonals, saps quines són? Les de la dreta. Quin dilema. Aviam. Segurament potser amb jerga policial, del plan... Dico, jerga policial és sobretot per parlar amb altres policies, aquell idioma que teniu propi, saps? A l'hora de entrar al joc de policia i que te parlin com a un igual, per a l'hora per a caure millor, per a tindre més bon feeling a les policies, perquè saben que ets dels seus, que ell és col·lega. Vale. I no el podem utilitzar, perquè jo també tinc un punt de jerga policial, no puc utilitzar per parlar així amb el detectiu i començar a utilitzar termes tècnics i tal. No fa falta que estiguis cap punts, això... D'espantar-lo una miqueta i que se n'adoni que estem investigant un assassinat. No seria jerga policial, això seria... Estàs fent una altra cosa, encara que estiguis parlant-me com de jerga policial. Que estàs intentant com... Interrogar-lo, però no tinc punts. Interrogar-lo, ja. Tu voldries encara... És que és el que et dic. Tu que estàs fent en això és una altra cosa. Encara que tens la intenció, la intencionalitat que tens allí. Jo entenc, i vas bé. És que ja la intenció és bona. No queden més habilitats interpersonals que provar. Ja ho sé, és que no... En aquest cas és massa bo. Jo l'altra idea era un punt, l'únic que no sé si va per aquí, tampoc, potser de bajos fondos, de fer el sentir còmode, si has fet alguna coseta que no acaba d'estar bé, jo ho entenc, tots hem fet coses per sobreviure. Mira, tu compro per aquí perquè li dius tu. Perquè li dius tu, un sergent de policia. Tu compro per aquí, no falta en gastis punts. Encara és com a bajos fondos, m'apareix bé.
I quan acaba això, diu... És que ho veurem malament aquí, i a vegades s'han de fer... Tampoc he fet cap mal, no... Només eren dos que volien veure l'almacén. Ja està, no ha passat res més. Han vist l'almacén i han marxat. Això no he fet cap mal, m'han donat uns diners i ja està, no passa res. I no se n'han endut res. No hi ha res que endús, l'almacén està buit. Bueno. Pues seràs tan amable d'acompanyar els meus companys a fer una visiteta al magatzem mentre la meva companya i jo... L'almacén que hi ha allí no existeix. Com? En veritat han anat a l'almacén de... que ha anat Valtros. Amic... El que passa que no podia apuntar això. Han dit que no volia que se n'enterés ningú que havien anat allí. Hem preguntat 4 coses, jo els he respost i ja està, no he fet mal a ningú i no passa ja res. està, i no passa res. Ens els pots escriure? Descriu un ros, alt, fort, corpulent, una noia més baixa, rosa també. Molt bé. Doncs ara, si no et sap greu, mirarem les càmeres perquè ens interessa molt poder-los trobar. Vale, però... no escrigui això d'informe, que em fotem al carrer. Aquí a Valtros, Cap problema. Feu el que vulgueu, si voleu escriure-ho o no. Jo no tinc que escriure cap Això informe. Els és el informes que us són amb dic. Déu i són privats. Però Déu ho veu tot. Vale. Vale. Pues molt bé, Nora. Tu estàs veient la conversació allí, veus que s'apropa molt l'Àxel amb ell, estan conversant més com cuchichejant, dius, oi. Però bueno, tu continues encantat. Has quedat en lo de l'hora d'aquells dos que et recordava i vaig a mirar d'acotar i tal. Un puntet de vigilància electrònica, sisplau. Per a fer-ho bastant ràpid perquè ets molt àgil fent aquestes coses. Molt bé. I acotes a 20 minuts sobre aquella hora. Més o menys. Vaig ajustant. I després veus una imatge d'una de les càmeres que passen, perquè hi ha vàries, una que passen a la vora de la garita, entren i tornen a sortir, se paren un momentet, parlen a la guàrdia, veus algo estrany amb les mans allí, un parell de vegades, a l'entrar i sortir, però ja està, no veus massa cosa. I després passes a la segona càmera. Tornes a ajustar, franja horària, pip, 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 acotes, vas en aquella, ets bastant ràpida, manteneixes bé. Allí es veu l'aparcament. Se veu un cotxe d'una agència d'aquí de vehicles que té problemes per aparcar. Veus que està allí, va tirar com marxa atrás, pega cop a la porta, després se gira, canvia el canvi de marxes, prova allí, veus que és una mica torpe aparcant, com si li costés una miqueta, i al final ho deixa una miqueta d'aquelles maneres. És com si, amb el cop, té una impressió que no està acostumbrat a tindre el volant a l'esquerra. Vale, Tens prenc algo nota. de fotografia i recuperar datos? Nora? Recuperar datos? Tinc un. Sí, sí. Molt bé. No fa te gastis, Comences a toquetejar. No és molt modern, però te permet fer una mica de zoom, vas ajustant, vas aclarant l'imatge, baixes un programilla que coneixes, l'instal·les per a netejar la imatge de la càmera, vas ajustant allí i aconsegueixes veure la matrícula. La matrícula del cotxe és esta. Joder.
Jo no veig... Bueno, ja la compartiré, jo no veig res, no sé si l'haig de veure. Està al xat del Roll20. Ah, el xat, perdona. Sí, se l'he ficat al xat del Roll20. Que catxondos. Però dius que és un vehicle d'una D'alquiler. empresa. Sí, sí. I quina és l'empresa? Com vas a cultura general? Bé, tinc un. Perfecte, doncs veus fent este zoom i ajustant i tal, veus el logo i dius, cony, si conec jo esta. És una empresa que s'anuncia molt per internet i hi ha molts banners publicitaris des de alquiler de cotxe 24 hores. Te sona bastant. Vaya. Focalitzat, l'empresa d'alquiler, matrícula. Perdó. Matrícula, sí, perfecte. Ara consultarem també amb la central. I hi ha càmera al davant del magatzem? No, els interiors de l'almacén és el perímetre, està perimetrat. Hi ha diversos més d'altres zones del perímetre, però no són rellevants. Està perimetrada la vigilància, però a l'interior se guarda la privacitat dels usuaris. Vale. Però veiem el cotxe que va cap a on realment ens ha dit el guàrdia o...? No, veus que surt de l'aparcament. No és tan àmplia la visió. Has vist com ha aparcat, hi ha una vigilància d'aparcament perquè no faci ningú cap desastre, si el cotxe és aparcat, si algun altres vandàlics o alguna cosa. Però el cotxe no ha entrat a dintre el recinte. No, han entrat a peu. Igual us ha portat la guàrdia o han anat caminant. Segurament us heu de portar guàrdia a lo Allonses. El que sí que has vist és allí, quan passem per la garita, un tomaidac allí, fas allò de la mà, pima de la barra... I quan marxaven portaven alguna cosa a sobre? No, no portaven res, però hi ha hagut un momentet que has tornat a veure la mà damunt de la barra. Se l'has vist? 2 vegades. Perquè quan han vingut, el que fos que buscaven ja no estava aquí. I com han sabut qui ha comprat el magatzem? Com ha sabut qui tenia les caixes? Això només ho pot haver dit vigilant. Tun, tun, tun. Tan, tan, tan. Doncs ara on està el vigilant? Parlant amb Axel, que li ha dit Vale. algo. No he fet jo cap maldat, ja m'he portat bé. Doncs m'acosto per l'altra banda i li dic que ens convides a alguna cosa amb els diners extra o què? Ha sigut poca cosa. Si l'únic que he fet ha sigut deixar-los entrar i poca cosa més, ja està. No se n'han portat res, està tot buit. Però 2 vegades, això ja és avarícia, no? Bueno, volien saber que havia comprat l'almacén, però això quin mal té? Doncs l'han comprat, ja està, han averiguat el comprador, s'han tingut a entendre amb ell. Segur que era només això? Jo només els he donat M'acosto la a direcció de contacte del comprador, ja està. Bé, sí que s'hi han entès, sí. a la direcció. Ole. Perquè I Ah, l'adreça? vale, però és la que ja tenim. L'adreça és d'on estava No, la botiga del La Cabé. botiga. Vale, sí, és veritat. aquí ells han Llavors- averiguat com trobar a Cabé. Vale. Però els altres dos han d'haver deixat una adreça també per poder omplir, no? No, només hi havia nom. No... Ell té l'adreça del comprador perquè ha comprat l'almacén. Comprat l'almacén, demanen més datos, però si hi ha registre d'entrada per alguna cosa i tal, noms entren, surten i ja està. I en qualsevol cas, segurament tampoc ens en podríem refer. Si no estava bé ni el magatzem que han anat a visitar. Sí, segurament també han pagat per... Bueno, sí. Una pregunta. Mhm. Carles Viena, la Nora qui és? La Nora és la psicòloga, no? Sí, la psicòloga. La I- policia és la Gwen. Vale, és tu, oi, Carles? Jo sóc la Nora. Val. Doncs, no ho sé. Bé, Què voleu fer? Tenim, Teniu tenim cosetes? l'adreça del pare, l'última adreça del pare. Suposo que Black deu ser un nom fals, o sigui, buscar algú no crec que portés massa enlloc. Llavors que estem partint de la base de que els dos visitants que han vingut aquí i després han anat a veure en Cabé són els fills que van desaparèixer fa 20 anys. Sí. Tu el que has vist, Gwen, tal com has vist
la fisonomia d'ells i el que has vist al reflexe de les càmeres de la botiga són els mateixos. És potser la pista més sòlida que tenim. Sí. Sí, és a dir, sabem és que aquests han vingut a buscar el contingut del magatzem, però han arribat unes hores tard, perquè en Cabé ja s'ho havien portat. Han aconseguit l'adreça d'en Cabé, han anat a buscar a l'adreça, l'han matat i s'han emportat el que fos que volien. Però clar, qui li va donar en KB? Era de les caixes que hi havia entre el magatzem que van comprar, no? Sí. Devia ser una subhasta de béns Sí. gas Que era, o de béns... que era del pare. Al morir han subestat tots els seus béns. Segurament pis i tot el que tenia el seu nom, tot. Si no està subestat, estarà en subhasta. Perquè, com ja han comentat a Axel a trucar allí, no tenia descendents directes, ningú podia fer càrrec de l'herència, i al morir tot ha quedat en nom de l'Estat. I els béns de l'Estat tampoc li interessen massa. Sí que tenia descendents directes perquè estaven desapareguts o se'ls va donar per morts. Si els Sí, per desapareguts... això... Ja, però si porten 20 anys desapareguts, com els localitzes estan desapareguts? No hi ha ningú que es pugui fer càrrec d'aquella herència. No és que Van tinguis tornar algú... per reclamar l'herència i han arribat i s'han trobat que no tenien res. Es deia, seria mala llet. I si provem a tornar a trucar a la comissaria a veure si per aquelles coses de la vida existissin els noms i per veure si han trobat els policies que es van quedar a la botiga, a veure si haguessin trobat alguna cosa. I truquem de camí de cas. Per cert, Gwen, una cosa que no t'he comentat. Abans havies agarrat una mostra de... No, claro, no he dit res, no he dit res. No he dit res. No ha d'haver una cosa, però com que ho he fet diferent, no dic res. No t'he dit res. De totes maneres, tenim també el tema del cotxe de lloguer, no? Sí, sí. També. És qüestió de... No sé si els agents teniu autoritat per demanar aquesta informació a una empresa privada. Pot provar. Proves tu ara, Gwen? Sí. Clar, ara quina hora és? Ara deuen ser sobre les 8:30 de la nit, més o menys. Però és 24 hores, has dit. Sí. Ja no hem vist que era Sí, la normalment contacte. ho són. Truco. Truques. Sí, companyia d'alquiler de vehicles Enterprise, diguem. Hola, bones. Mira, truco en referència a un vehicle vostre amb una matrícula molt curiosa. Terror. Terror. Et vol dir T3RR0R. Sí. Sí, perfecte, sí. És un vehicle del nostre... Ha passat algun accident? Té algun inconvenient? L'ha alquilat? Ha passat alguna cosa? No, està... Bueno, truco de la policia. Estem investigant un cas on podria haver-se vist implicat l'ús d'aquest cotxe. Em podria dir on es troba actualment? Com ho encares, És a dir, ara mateix està llogat? Gwen, com ho encares, això? No, Estàs ara parlant, bé. una interpersonal. Ara bé. Dintre que Ara- tens tu ahí, en què entraries? Negociar. Bé, sí. Si Me sembla pareix bé. simpàtica la persona, tampoc Perfecte, cal anar de males, m'apareix bé. de moment. Vale. Ai, un crim que... espero que no sigui res greu. No, és... Bueno, és simplement unes preguntes rutinàries per saber més o menys la trajectòria d'aquest vehicle en les últimes 48 hores. Pogués donar-me les dades detallades d'on ha estat, qui l'ha llogat... A veure, si tingués una confirmació del seu comissari que em passi una citació
Segons el jutge que em permet accedir a aquestes dades, tenim un GPS a temps real dels vehicles. Els tenim tots geolocalitzats al minut. Ah, perfecte. Doncs sí, li farem arribar aquesta documentació. L'hauria de fer arribar, li passo un número de fax, sisplau, doni'm el seu telèfon i en Pic m'arribi des de la comissaria i això, jo li faig arribar. Tardarem un ratet, suposo. Una O a cosa, lo millor vol gastar un puntet d'alguna habilitat interpersonal apretant una miqueta més i a veure si t'ho dona sense espera. Espera, què dius tu? en el sentit que parla de documentació, puc agafar-li un moment al telèfon i dir, posa mans lliures. Clar. A veure, què vols? Bona nit. Bona nit. Vull dir, Perdoni, que no he preguntat el seu nom de ningú dels dos. Jo sóc Ann. Ah, jo sóc la Gwen Warren. Bona nit, Dan. Jo sóc la Nora. Escolta'm una cosa. Aquest és un cas d'extrema urgència de la policia i, segons l'article no sé què de la Constitució, degut a la gravetat dels crims que es puguin haver comesos, hi ha una obligació d'avançar totes les actuacions que requereixi la policia prèvies a com seria? A la complimentació de la documentació necessària M'encanta. segons... M'encanta això. M'encanta això. Tinc burocràcia. Burocràcia. T'anava a dir burocràcia o inclús suplantar També tinc perquè t'estàs dret mateix no val. Dret. Dret mateix me val. Dret mateix me val. Si no un suplantar perquè l'estàs allà enganyant com una xina, igual. Vale, pues... no, clar, sí, és veritat. Vale, pues un segon, que li miro, veus allí, fica la musiqueta. Buscant. Bueno, molt bé, Nora, per fi. I te contesta. Sí, sí, Nora i... Gwen, Nora, sí, a veure, mateix li comento, l'Aquila està a nom de Gilbert Iris Black i ara mateix no han ficat direcció, de contacte, però ara mateix veig que està localitzat el cotxe a la calle... a un carrer que està al barri xino de la ciutat. Si no el GPS és, clar, està allí, pareix que estigui estacionat. Porta un ratet sense moure's. Molt bé, moltes Molt bé, gràcies. perfecte. Sisplau, faci arribar els papers, a més aviat millor, li complimentarem tan aviat com pugui i ja li agrairem degudament. Vale, si em pot passar el fax de la central per fer la petició formal? Ah, sí, i ara sí que li passo. O el correu electrònic, que sí que nassos, correu electrònic. Igual. Un fax, no sóc vell, macho. Un correu electrònic. Mare meua. Central de policia, @ bueno, li passo Sí. l'adreça. Nova York, Perfecte. Pues moltes gràcies i espero que tinguin sort en la seva investigació. Ha sigut vostè molt amable. Gràcies per contribuir a resoldre aquest cas. Estarem molt agraïts. Molt bé. Ja Tot tenim una més mica cosetes. irregular, m'ha semblat. Però bé, els camins del senyor són inescrutables. és un cas de força major. No podem estar aquí... Per la burocràcia dels humans no pot interrompre la nostra feina. L'Àxel es mira la Nora amb cara d'aprovació. Ja dia jo dic que aquesta actuació li ha fet guanyar punts de cara a l'Àxel, segur. Sí, Segur. ha sigut molt útil. Li xoco la mà. Ei, molt bé. Nora. Sí, típica actitud de Condescendent. grup de... Doncs tenim una adreça que investigar. Està lluny? Una localització del cotxe. Bueno, mitja horeta, encara no, depèn del tràfic, un cotxe. Ja que esteu a les afores, tornar a entrar i anar a la zona del barri xino. No és per entrar en tòpics ni en presumpcions ni en molt de sesgo, però el barri xino és segur? El barri xino hi ha de tot. Seria un barri
una mica on hi ha la majoria d'immigració, hi ha gent treballadora, hi ha gent menys... Hi ha de tot. Hi ha de tot. Segur, no és més insegur, no és un barri sumament conflictiu, però hi ha de tot. Se pot anar, se pot anar. Vas amb 2 agents de policia. Hi ha certes garanties, no pateixis, Nora. Oh, estic molt tranquil. Tenim la protecció del senyor. Estic tranquil·líssima. Doncs vinga, Vale, som-hi, no? arrenqueu. Ja és de nit. Circuleu una altra vegada per aquelles carreteres que van per fora a Nova York, internant-vos a dins, semàfors. Veuríem com aquelles imatges que van els cotxes ràpids circulant per atrás, que es van quasi de les llums, semàfors que canvien ràpid. Aniríeu circulant, entraríeu uns carrers una mica més estrets. I arribaríeu a la direcció, al carrer, i el número que us ha donat, però no per casa, sinó per on està aparcat el cotxe. Parqueu relativament a prop d'ell i el veieu. Sobretot tu, Gwen, que l'has vist en la càmera, mitjançant la villa, el reconeixes ràpid. Dius, allà està, és aquell. Vale. Què feu? Hi ha alguna cosa que destaqui ara mateix del cotxe, així vist des de fora? No. L'única cosa que veieu en un balcó a la vora d'on està el cotxe, que hi ha un gos que no para de bordar tot el rato. Veieu que hi ha diversos restaurants xino, hi ha un restaurant xino, un restaurant d'un altre, un tailandès, un pakistaní, hi ha diversos locals comercials de menjar ràpid, hi ha alguna tenda de queviures, altres baixos que estan abandonats, el que hi havia, a millor hi havia una tenda, ara no hi ha res, són locals buits, i una miqueta de tot. El Pare Noel es quedarà endarrere, costat del cotxe de policia. Doncs podríem baixar i passar pel costat, així de forma més o menys casual, de moment. Passar pel costat una mica de manera casual. Més que res per si estan per allà, per analitzar una miqueta la zona. Passes pel costat, veus això, que hi ha un gos allà no para de bordar. Molt nerviós. Està mirant algun lloc en concret, aquest No, gos? està al balcó bordant, bordant tot el rato, com nerviós. Veu que ha passat pel cotxe, tu, Gwen, te fixes. I pares. Tires una miqueta atrás. I veus a l'assento, davall de l'assento de detrás veus algo que surt. Pareix que sigui un tipus de figureta. Estatuilla o algun adorno d'algun tipus. Li faig una senyal a l'Àxel perquè ho miri també. Creus que això serà l'arma del crim? Em fa tota la pinta. Si són carrer, és un carrer amb restaurants, el que sigui, a banda i banda, no hi ha cap carrer, no hi ha Sí, res. no, hi ha algun restaurant, a veure, és un carrer una mica llarg, saps? Hi ha veu 2 o 3 per allí, però no hi ha molta gent circulant, hi ha algú, però no, aquesta hora està bastant tranquil·la la cosa. Però bueno, són policies. I el cotxe està aparcat a davant d'alguna porta? Està Hi ha més aparcat, sí, entremig de 2 edificis. És on borda el gos? Un dels edificis és on bordador, sí, sí. Doncs, com qui no vol la cosa, passo per la part de darrere del cotxe i toco el maletero a veure què passa. Està tancat. Aviam, i I el podríem gos no intentar-ho reacciona, a res. Però algú té la millor de virlar Birlar? a les generals. No. Un pasado, que tingui un pasado.
pasado criminal en su historial. Vaya, vaya. No sé, Jo tinc una mica de birlà. Uai, tu tens una mica de birlà. Sí. No m'ho hagués esperat. És senzill. Si gastes algun puntet de birlà, no sé quan tens. Un parell, potser? Sí. Si gastes un puntet, és relativament fàcil. Ho has fet 40 vegades. A vegades se n'han quedat les claus dins del cotxe, se n'han bloquejat i estàs acostumbrat. La Nora mira a l'Àxel un moment, apunta una cosa a la llibreta, sense amagar-se, i es torna a guardar la llibreta. Que t'has apuntat butxaques? De la butxaca treus com una espècie de platina, fas tic, tac, salta i obris porta pel lateral. Vale. Doncs... miro l'estatueta i... Bueno, ja directament, o sigui, trec l'estatueta, agafo el famós mocador a prova de huelles Molt bé. i trec l'estatueta. A la base hi ha sang. Em miro la Gwen i li ensenyo... És un... Sí. Sí que ho és. Suposo que té alguna marca de sang o de cabell Sí, o d'alguna de cosa. sang. Té tota la base on encaixaria, si ho mires tu, Nora, veus que, tal com has vist i has palpat la contusió que tenia al cap, que li ha provocat el traumatisme cranial, que s'ha desangrat, pues encaixaria. Si miressis la forma de la base, encaixaria. És l'arma. I en aquell moment que estava allí, s'obre la terrassa on està el gos, un xino a un diari i li comença a pegar. Pots el gos. Pa. I us mira Valtros, para de pegar el gos. Comença a parlar en xino. Jo no en sé de parlar xino i fer el que he pogut, xiquets. Però comença a parlar, a dirigir-se a Valtros amb xino, oriental. No sé si ha hagut coneixement de xino, però si no, un idioma oriental que no l'enteneu, però comença a cridar-vos allí tot indignat. Crec que és moment de córrer. No, Sí. bueno, el Pare Noel parla xinès. Vull dir, hi ha hagut d'ajudar gent que a prop de la seva parròquia. De fet, tinc dos punts a lingüística. Molt bé. No, i 2 punts a idiomes, perdona. 2 punts d'idiomes i un és xino. Per cada punt seria una llengua i l'altre suposo seria llatí, no? Bueno, si no Bé, fa falta gastar-lo, ja t'ho diré. Sent capellà catòlic cristiano, llatí l'has de dominar. Vinga, va, doncs No pot gasto ser. altre punt en llatí. No, però que no fa falta que els gastis. No? Val. Per cada punt dominaries un idioma. Vale. Vale? Per cada punt Entenc que el que tinguis habilitat. Entenc el que m'està dient? Sí, ho està dient. Vosaltres que sou amics d'aquestos d'aquí baix que han fet que el meu gos se torni boig. Aneu d'aquí ja i deixeu-nos tranquils. Llavors, parlo molt a poc, els hi tradueixo als meus companys el que està dient i li dic, no es preocupi. Aquests 2 són agents de la policia de la ciutat i estan en una investigació que involucra els propietaris d'aquest vehicle, que sap on són. Canvia, comença a parlar en anglès. Sí, però gens, a part d'això, aquest barri està molt malament, Haurien de fer alguna cosa. La policia hauria de ficar més, M'ha faltat aquests 2 veïns aquí baix, que no sé què han fet, que han començat a ficar una música super rara, el meu gos s'ha posat nerviós, l'he tingut que treure aquí fora perquè no parava de bordar, estava com histèric, i no sé què han fet, han estat durant, no sé, mitja hora, una hora, sonant una música estranya baix, i jo què sé. Sisplau, calmis i defineixi'ns música estranya. A què es refereix amb això? Li pega els cops de diari al gos. No sé, una música rara, era com crits, com, no sé, com si una motosserra, jo què sé. Era una música super rara. Jo no sé què era allò. Una música, això. Val, sí. I crepitava, era una cosa com si fos un soroll de vinil, però molt raro.
I diu vostè que això ha passat al pis de baix. Sí, aquí al sòtano, que l'han alquilat. Una parella. Avui mateix, fa una estona. Sí, fa mitja hora o així, bueno, fa una cosa, una hora, que ha sonat durant... Quan ha sonat? Igual no ha sigut tant, m'ha pareixut un munt de rato, però igual han sigut 10 minuts. Però és que se torna el gust boig, que no sabia després com mal. Mira ara com està, mira com està ara. Pa, li torna a pegar els cops de Però diari. deixi de pagar el gos. O l'haurem de detindre vostè, també. Vale. Però ha vist algú? Ha vist aquestes persones o ha vingut algú més? No sé, ara no sé si estan o no estan, no sé sent soroll. Si volen los obric. Porto la gestió de l'alquiler d'aquí i tinc les claus de baix del sòtano. Ens pot descriure la parella que ha llogat el... Sí, perdona, ha dit que eren agents. Ensenya'm les plaques, sisplau. Ah, sí, li ensenyo així Sí. com... Bueno, a la distància no veurà molt, Vale, però... sí. Vale, Jo sí. també. Pues són un alt ros com a corpulent i una noia rossa, més baixa. Porta... Sí que has vist tu també allí que portava com una falda així, rotllo escolar, així de quadros, amb una... Bueno, anava allí molt mona. Bueno, Què en penses, Axel? doncs endavant, anem a veure Anem a donar què un cop. trobem. Ara, jo em deixo preparada la pistola, això sí, perquè vés a saber. Em miro de mentre el Pare Noel i la Nora. Què voleu fer? Pot ser perillós? Si estan a dintre pot ser perillós, però si no estan a dintre també pot ser perillós que estiguem a fora. Si no us fa res, us seguirem a uns metres de distància per sobre darrere. la porta de baix i passa se presenta com Wei Qiang, aquí i allí. Veu que baixa com una espècie de semisòtano, d'aquells que tenen la finestra arrans de carrer, la finestreta aquelles estretes, i baixa una mica baix, però és un tugurio total, Ja m'imagino. Us dona la clau, diuen si són delinqüents perillosos, us dona la clau, obriu vosaltres. Jo quedo una miqueta atrás, que no sóc cap heroi. Va. Sí, sisplau, vagi a casa seva i esperi que marxem. L'Àxel li agafa la clau Mm. i bueno, s'acosta cap a la porta, però el mateix. Mentre va fent tot això també treu la pistola pel que pugui ser. I es mira la Gwen, en plan. Rotllo, ja. Endavant. I, bueno, obre la porta i des de la porta apuntant a dins pel que pugui ser, què veuen? Veu això. Hòstia, tio. Que agradable. Aquesta puta gent com viu, me cago en la puta. Em donen problemes. Però hi ha rastre d'aquella gent. Jo els dic als agents, hauria de ser il·legal llogar això com a habitatge. Bé, sí, aquest serà un altre tema. Aquí no hi podem fer res. Pare Noel. Però tens raó, això no és digne. Pues veieu això. Este sòtano, canyeria, se sent com passa l'aigua d'algú que ha estirat la cadena, pisos més amunt. Veu que este camastro plegable, si no te xinxes quasi. Hi ha un par de neveres portàtils, d'estes bastant com amb mo, estan bastant fetes de merda. Aquí no crec que sigui sanitat, no crec que passés la inspecció. I davall del camastro aquest veu una maleta d'aquestes toves amb rodes que a la punta on està l'ansa, que és on veieu vosaltres, veu que hi ha una etiqueta des del final de l'aeroport que fica Heathrow. Londres, no? Sí. Bueno, doncs... Però hi ha rastres de vida
I hi ha una de les neveres, l'han fet servir com a papelera, hi ha papers, hi ha coses tirades. Rastres de vida com a què? Com si diria rastres de vida? Bueno, de que hi hagi algú. Dos germans, Aquí? per exemple. Dos germans rossos. Puc fer Vale. servir... Puc fer servir, per exemple, ocultismo, a veure què és... No, aquí no ocultisme no trobaria res. Va. Perdoneu, Axel o Gwen, hem arribat a obrir el maletí del cotxe? No. No. Però bueno, tranquils. Només l'únic que havia el cotxe interessant era l'estatueta. No... Bueno, és que encara, i aquí tampoc veig una caixa de cartró com la que ens falta, no? Pues... La maleta es pot obrir? O té candau? Sí. No, no es pot obrir, es pot obrir. Podeu... Què voleu fer? Amb què voleu... Va, començaré a preguntar-vos. En què voleu analitzar l'escena? A veure, jo tinc 2 a recoger pruebes, que potser hi hagi Oh. alguna cosa interessant per Oh. recopilar. Algú més ajuda a recoger proves? Sí, jo també. Jo no tinc. Bueno. Jo tinc un punt, no necessitaria gastar. Això és una que havien dit allà de todos para uno? O no, era uno para todos. Sí, però no fa falta. No fa falta. Us dividiré els dos que tinguin recoger proves. I el de més... Algú té química? No. Entenc que No. tu n'has de tenir. Tu tens? Estic mirant. Sí, tens. Tinc? Oh, tinc. Sí, sí. I balística? També. Vale, per aquí hi ha cultura general també. Ara us distribuiré una miqueta. Perquè tu tenies recoger proves... Nora? No, veritat? O sí? No, la Nora com a molt té investigar. Diguem que estava ajudant entre tots. Us dic el que aneu trobant. Ho heu anat fent com entre tots. Per a no ficar-nos en qui ha trobat què, però... Pistes que aneu trobant. Mentre aneu recollint proves, a part de trobar bosses de paper d'una cadena de mitjà ràpid, trobeu un folleto d'una obra de teatre que es diu La Reina Carmesí, que se representa avui a les 6, a les 8 i a les 10. I amb bolígrafo algú ha apuntat més 30. Reproducir disco. I la fetge d'avui. Oi que les caixes que havien trobat estaven plenes de discos? Discos vinilos. Bien, sí. De què és? Dintre... Com? De què seria el disco este? Els discos que heu vist eren de música de diferents tipus. Dintre de la bossa hi ha un àlbum de fotos. Però en lloc d'imatges està ple de retalls de diari. Que en cultura general sabeu que són diferents llocs de tota Nord-Amèrica en la qual han ocorrit grans catàstrofes, com tirotejos escolars, suïcidis rituals, derrumbaments d'edificis, terratrèmols, incendis. Un d'estos llocs, els quals està assenyalat, és un petit teatre que hi ha a pocs carrers d'aquí, que és el teatre al qual fa referència el folleto que heu trobat. I què li va passar exactament al teatre? Incendi. Van morir bastantes persones. Quan? Això va ser 30 persones per un incendi. I això va dir ser els anys 50. Però tenim un folleto que diu que en aquell local Més s'hi 30? representa una funció el folleto és 3 cops actual. al dia. El folleto és actual. Bueno, però que als anys 50 hi ha hagut un incendi de Sí, 30 vull dir persones. que s'ha reconstruït, doncs. Clar. Al costat, Però hi havia la nota que posava més 30, potser... reproduir disco. Bueno, Veieu que amb bolígrafo hi ha unes anotacions amb un paper de llibreta ficat entremig d'aquestos, justet a la pàgina on està això, i fica
Possible fissura a la membrana. Reproduir disco per megafonia. Igual a bogeria del públic. Trencament de la membrana. Després, el que tingui balística, si es gasta un puntet, averigua algo. I tant, Mm. me'l gasto. Veu que... Vale. Vale, això, lo de l'àlbum de fotos i tot això està dintre a la maleta de baix, vale? Dintre de la maleta, fiqueu-vos aquí, però és la maleta al final. També veieu que hi ha un cargador d'una Glock, però una Glock ceràmica, de les que no piten als escàners metàl·lics dels aeroports. Ni les bales, ni el cargador. Ui, No està la pistola, només hi ha un cargador. Gens, això té pinta de ser, no? Una pistola que es pot passar per canes de la policia. Això fa mal espines, sí. I per I acabar... una persona que es pot permetre una arma així, per què lloga un cuchitril com aquest? Per passar desapercebut, segurament. Exacte, perquè no la trobin. I l'última cosa que averigua la nostra amiga que se gastarà un punt de química analitzant el llit Oh, i tant. veus diferents fluidos corporals tal No. com Ah, són germans! Mare de Déu, senyor! sí. Estos que està pensant, esto és més lubricant. Ah, Aviam. Potser han portat I algú. no fa més d'una hora i mitja que ha passat això. Oh, Són Lannisters. a més són rossos, merda. tot quadra. Ah, Casualidad, no lo creo. Tot té un per què. I us Fotos sorprendrà. rares. mm, Aquí aquesta gent està molt, molt malament. És d'aquí Sí, poc, sí. no? L'actuació aquesta? Com? L'actuació aquesta del teatre de la Reina Carmesí? En 20 minuts. Perquè a les 8 i mitja sortíeu de l'almacén. I Doncs- entre que heu arribat, heu aparcat, heu revisat, heu investigat, són pràcticament les 10. Alguna cosa vol entramar amb la 22 funció minuts. i no té molt bona pinta. De totes formes, si la funció comença a les 10 i han posat aquest més 30, el que segurament encara tenim una mica de marge. Deuen voler esperar que estigui la sala Bé. plena. Perdona, tal com ha anat tot, són les 10. Oh! Maldat! Doncs hem d'anar cagant llets allà. Cagant llets. vinga. Som-hi. La gent n'haurien d'avisar els seus companys o alguna cosa? Mm. I què els hi diran? Que volen posar un disco? No? Que Clar. tenen els culpables d'un crim... Els sospitosos, per favor, Nora. Són culpables, saps què? Sí, Xilotets? clar que ho són. Presumptes culpables. Bé, exacte. No, per demanar reforços potser no, però perquè vagin a recollir l'estatueta i tot això... Potser sí, no? Sí, o analitzar l'habitació aquesta, no? Potser en busca de més proves. 22 i 5 minuts. Vinga. Llavors, Canvia de I llei. sobretot posaria hincapié en que analitzin l'ADN del llit. Això és Vinga. morbós. Això és morbós Però- i no ens aporta res. Però, insisteixo, potser hauríem de donar un cop d'ull al maleter per si hi ha alguna sorpresa que se'ns ha passat. Tenim Perfecte. un minut per dedicar a això. Vinga. Sí. Vinga. Ha avançat Axel, li vaig tancant la porta, li torno la clau al senyor i tot. Jo vaig Vinga, agafar mentre el van cotxe. fent això, Obriu el maleter, vaig cap a obrir el maletero. investigueu que no hi hagi res dintre... 22 i 15. Marxem ja. Doncs vinga, cap al cotxe i endavant. Ja hi són tots, no? Està a 2 carrers de distància, no sé què tardareu més. Doncs anem corrents. Doncs vinga.
Anem a Anem peu. corrent. Sí? Molt bé, molt bé. Pare Noel, Nora, vosaltres dos seguiu els dos policies? Sí, esclar. Agarrar algun pal o algo, per si cas, heu de pegar cop de pal en algú. No, tinc dos policies armats i jo no pego un poc cop de gala a ningú. Utilitzar la lògica i la raó per enfrontar-me. Perfecte, m'encanta. La lògica Tot- i la raó. Imperi Tot i que, a les meves partides. arribat el cas, podria utilitzar tota la preparació que em queda per trobar una retallada sota la sotana. Sota la sotana... Sota la sotana... És complicat, eh? Bueno, Allò de... El cura del dia de la bèstia, eh? sí. Estava pensant en això. Ai, No és aquest tipus de cura. Una retallada igual és molt grossa. Igual coses més petites, igual podria ser. És probable que porti alguna navalla així. Home, O sigui, hi ha algun incident. Si és una pistoleta o algo, pot ser que portis una cartutxera de... És Amèrica. Per seguretat, has anat a la policia, has anat a investigar, te mous pel món, però a veure, no ets un novato. No som tontos. Tampoc sabria utilitzar-la. La Nora podria No sé. dur al bolso... Aquestes, crec que les Smith & Wesson, un revòlver petit d'aquests. Pots Bàsic. portar. Parellat de punts de preparació o... Cap problema. Crec que tampoc és que... Vinga, i teu, No sé si el pare Noel té algo de disparar, però bueno. Sí, 3 punts. Podria arribar a disparar si fes falta. Per no disparar, si tens punts de disparar, pots disparar. El que passa que pots esforçar menys que un altre. Sí. Assegurar tirades. Una la pots assegurar. Segurament podria encertar una vegada i després ja em tremolaria massa el pols. Després aniries allí a pelo. Pues aneu corrents pels carrers, no? El que m'heu dit. Sí. Gira una cantonada, gira una altra, excluir alguna persona. I al girar el següent, veu el teatre, està enfrente. Veu les llums o cartell anunciant La reina carmesí. Quina mena de cartell és? Cartell amb una espècie, se veu una, com si fos cantada o algun tipus, se veu una dona amb un vestit vermell, llarg, una espècie de corona o un tipus de tocat així, fent com si fos una corona d'ossos o d'algun tipus d'algo natural. Es porta així un tocat allí, tota maquillada, tota molt glamurosa, molt xulo. Molt xulo. La veritat és que està xulo, la llonges. Quins gustos més curiosos tenen en És des de fora veiem, és un teatre popular o és un teatre... Teatre més aviat popular, no massa gran. Hi ha algun carreró lateral o està entre edificis? Hi ha un carrer lateral per entrar, d'aquells que hi ha per entrar el camionet, per si hem de descarregar Exacte. l'atrezzo, com se diu això, lo de tras, L'escenari. l'escenari, però les imatges de detrás, les teles i tot el que baixen d'allí. Roba que vinguin de portar perquè es canvien els actors i tota la pesca. Pues em miro la Gwen en plan... Què et sembla si entrem per allà? Poder millor. Sí, estic d'acord. Bé, el que sí que passeu per davant, a la taquilla no hi ha ningú. Bueno, però ja deu ser vino així, no? Sí. Doncs serà millor que ens donem pressa. I si ens dividim per buscar a veure els... O sigui, hem de trobar dues persones que no sabem on estan i volen fer alguna cosa. Poden tirar tranquil·lament una bomba aquí. Sí, però si té res a veure amb música... Hauríem d'anar a la sala de producció. I en qualsevol cas deu estar relacionat amb alguna que han aconseguit avui, potser algun tipus d'arma química. Bueno, però parlen de reproduir un disco. Em miro la Nora en plan, si voleu entrar per davant, endavant, jo entro per aquí. I 26. Per això. Vinga, va, doncs entrem per aquí. Anem.
Tots pel carreró? Sí, esclar. Bueno, si us voleu dividir, mira, és tan fàcil com fer-ho. Cada un per seu lado. I jo narraré què veu cada No, sí, jo vaig darrere els policies. Por si acá. Sí, anem pel carrer. Vale. Obriu la porta del carreró. S'obri. Entreu dintre. Primer se sent soroll a l'escenari. Soroll. Que algú cantant. Cosa. Més o menys. Els sorolls que sentiries fent alguna obra musical. Però justet, quan ajunta la porta detrás vostre, comenceu a sentir això. Vale, ara és quan us dic que jo la música del Roll20 no la puc sentir i no sé què he de tocar. És que fins ara anava sobrevivint, però ara ja... Espera un segon, que pauso. Ves a la barra a dalt de tot que hi ha l'engranatge. Sí. No sé si allí tens ficat a àudio i vídeo. No... Era les fonts de sortida d'àudio. Jo les tenia a nul. Font de sortida d'àudio, sí. Fonts de sortida d'àudio m'hi diu àudio 0. Jo també tinc Vale. àudio 0. I el volum? El volum de A dalt de tot? Nivell de música, de A tope. volum principal de música. Tope? També. És que ja em va passar l'altre dia que fins que no vaig tancar el Zoom no vaig començar a sentir la música de darrere. No, doncs és el seu algun rotllo de configuració del... I estava remenant mentre anàvem fent, però... Bueno, si no, tranquis. Bueno, no, quasi que millor que no ho sentigués, t'ho dic ara, també. Bueno, ja després ja miré d'allò. Ja t'explico, ha posat reggaeton. Ara he ficat amb Malume Baby. Va, tranqui, ja. Sentiu això? No sé si ho sentiu, vosaltres? Sí, ho sentim. Sí. Però d'on ve? De tot arreu? Dels altaveus del teatre se sent això una i altra vegada i comenceu a sentir crits. Crits. Sí. Des d'aquí veiem algunes escales cap dalt, cap a alguna sala de control. Veuríeu que hi ha com el passillo que donaríeu segurament a la vora per on entreu, seria com tirar així i segurament per allí donaríeu a la part de detrás de l'escenari on estaria Puc gastar un punt totes les bambalines i d'arquitectura? tot. Per fer una idea de la distribució del... I d'on hauríem d'anar? A la sala de producció? Sí, senyor. Ho tens claríssim. Sí, perquè sembla molt als teatres, un teatre molt semblant que teníem prop de la parròquia que alguna vegada fem. Este teatre tal com està, distribuït i per l'edat que creus que té, estarà a la cabina de producció d'aquelles que tenen el vidre donant el que seria el pati de butaques per un lateral, per veure com el que necessiten, i allí veuen a la gent i veuen també l'obra de teatre que es va filmant, de manera que poden anar ajustant o anar ficant l'àudio que necessiten. Va, això una miqueta d'això, que és una miqueta molest. Ara el deixo una miqueta més per tocar els nanos una miqueta i després ja ho trec. A mi, bueno, saps ens on has d'anar. afecta d'alguna manera? No, Fisiològicament? no us afecta. Afectar-vos no us afecta a vosaltres. Vale. I els crits que hem sentit d'on venen? Dels altaveus també? No, venen com de la gent de públic. Doncs la Nora se'n va cap a l'escenari. Sí. Ja deixo els capaços agents de policia encarregar-se dels... Bueno, entenc de so. que el Pare Noel ens dirà on estan les... Sí, jo us indico. Si el que voleu és arribar a la sala de producció, es pugen per aquesta escala d'aquí. Hauria de ser per aquí. Però potser hauríem d'investigar per què està cridant la gent del públic. Pues, Ara potser sí que podríem separar-nos. exacte. Això, pensa que la sala de producció estarà donant, tal com saps tu que t'has gastat el punt d'arquitectura, seria aquelles que la porta dona en un lateral de l'escenari. O sigui, si tindries... Si això és l'escenari, a la part de dalt, aquí en aquesta lateral estaria la finestra
de l'àudio que se veu així, i la sortida donaria, justet quan s'acaba l'escenari, pels cantons, donaria allí. Perquè si sortissis per la porta aquella podries inclús entrar a l'escenari. Vale. Ho dic més que res, perquè si voleu veure també la gent del públic, des de la pròpia entrada de... Si treu el cap per veure què està passant al pati de butaques, des d'allí ho veuríeu. Vale. Pues potser que anem a veure què hi ha dins Gwen. I això t'ho dic I perquè que el t'has gastat un punt d'arquitectura. I que el pare i la Nora mirin què passa al públic. La Nora els hi farà una sessió de coaching. El pare, si hi ha gent armada allà, no creu que pugui ser gaire ajuda. Que és més possible. Si estan cridant és que algú els està amenaçant. Si busquem gent amb pistola. Jo... L'Àxel, com que... poderosa, però no... L'Àxel, com que veu Els que no es crits- decideixen, els crits augmenten. se'n va sol cap a la sala de control. Vale. Axel! Vols tindre més disciplina, per favor? Es mira la Gwen, treu la pistola i continua avançant. Joder! Tires avant, surts per un cantó, a la part de detrás com de detrás de l'escenari, per un lateral. Veus la porta d'on està, on sente... Veus moviment. Allí té que estar perquè t'ha dit el Pare Noel, allí té que estar a la sala d'àudio i llums. Vas enfilar cap allí. I en un moment donat, la tela que diguem te faria hi ha la part de detrás de l'escenari que te tapa per veure que s'està veient. Veus algo de moviment pel públic, però en les llums i tal no ho veus clar. Però hi ha un moment que pars, mires pel costat i el que veus... Què collons és això? Veus això. Collons. A l'escenari. Veus a l'escenari que està començant a baixar cap a la gent una criatura amb aquella tela vermella que es veia al cartell que heu vist. La corona, que era com una corona d'os, són ossos que surten del seu crani, que s'allarguen per totes bandes. Dels seus braços surten ossos, la carn penja sang, que s'allarga fins a tocar el terra els braços. Els braços enormes, llargs, tot ple d'uns ossos sortint-li. Les cames també sortint-li ossos per totes bandes, caminant allí com si portés sancos, però no són sancos. Per on ha desgarrat els ossos estos que pareix que hagin sortit de dins el cos, xorreja algo de sang i camina i tal com baixa, un espectador que està allí que no sap com actuar, aquest braç que me sona massa fort això, aquest braç que baixa aquesta espècie de punxes o algo que se li clava al pit i el travessa de costat a costat. I veus com comença a sortir sang de l'espectador i continua baixant i la gent cridant i cridant i cridant. Sí, jo puc arribar, L'Axel pot arribar fins a la cabina aquesta. Sí, no t'interessa dir res, però quan Vale. quan veig això, fes-me una tirada d'estabilitat. Perdoneu, tots, quan sentiu, que no us he dit, quan sentiu lo disco, aquest soroll infernal, fem una tirada d'estabilitat. No us dic dificultat. Si us gasteu alguna cosa, dieu-me'l, sisplau. Jo gastaré 2 punts. 2 punts pel disco, no? Vinga, Aviam. ho estiren ara. Jo crec que també. Sí, jo gastaré també 2 punts d'estabilitat. Jo n'hi poso 3, que el bitxoquet el venc molt a prop. No, això primer és pel disco, Pel disco. Ah, vale. Primer pel disco. Res. 2. És de 6, oi? Sí, un Sí. de 6 i sumes lo...
Vale, aquest 1 és de la Gwen i se li haurien de sumar 2 que m'he gastat, vale. però té mala pinta. La Nora ha tret un 7. Vale, perfecte. La Nora, cap problema. Noel, No era tret un 5. cap problema. Axel, L'Àxel un 5. cap problema. Maleïts. Gwen, que t'has gastat 2, ne perds 2 Dos. més. 4. Oh, Déu meu. Però, amigo, tenim aquí a Axel, que ha vist algo molt feo. Algo que pareix sortit dels malsons. Tirada d'estabilitat. Tampoc té la dificultat. Puc gastar punts, també. Oh, i tant! Doncs n'hi fotrem 4, potser. Vinga. I... A veure... Toma. I els 4 punts es sumen aquí o... Sumen aquí. Vale, Perfecte. sí, un 6. Passes la tirada, però has perdut 6 punts d'estabilitat, ja. Ja. Passant les tirades, eh? Ja. Hauria sigut pitjor si no els haguessis passat. Ja, per això la segona em feia menys. Vale. Vale, doncs ara sí. Doncs l'Àxel, entre el susto i tot plegat, continua cap a la... O sigui, es planteja girar-se cap a la cosa aquesta. Continua cap a la sala. Perfecte, tires cap a la sala. Gwen, tu anaves detrás, no? Sí. Ara ja no ho sé. Segueixes cap a la sala, no? què fas? Clar, quan veig... Clar, entenc que també veig a la criatura. Arribarà un moment que sí, tu veus a Axel que es para, mira, veus per un moment que es posa una mica com si no li hagués tocat el sol durant un temps, dius, hosti, i continua cap avant. I tu dius, però ara què fa ara? Si continues cap avant, doncs clar. Continuo. Si no et quedaries aquí, mirant l'esquena d'Axel, com entra en Lizard. Tu avances avanço. i veus la criatura. Avanço. Veus com està baixant de l'escenari. I veus com en un dels braços deixa un cos al terra inert. No l'has vist morir, però has vist algú a mort. Però, Estabilitat, sisplau. què és aquesta merda? Vale, jo em gasto 4 punts més. Buah, tio. Com no passi. 4, 4, 8, tiqui, tiri, titi. Vale, això més 4. Has passat. Has passat. Vale, però en comptes d'anar cap a la sala, no sé si podria intentar guiar els espectadors per treure'ls d'allà. No veus quasi ni els espectadors. N'hi ha molt poquets, els sentes cridar, però no els veus des d'on estàs. Sentes cops. Pum, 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 pum. Sentes cops i crits. Cops? Dels espectadors que intenten fugir. Vale. Per un moment apunto a la criatura amb la pistola, però m'ho repenso a l'últim moment i vaig cap a la sala. La sala de audio i sonido. Sí, amb l'Àxel. Tu, Axel, arribes allí. Bueno, perdoneu. Pare Noel i Nora, què feu altres? Anava a l'escenari. La Nora anava a l'escenari. Va a l'escenari. Va cap a l'escenari. No? Jo... Bueno, hi ha dos cap allà. Jo m'avanço i en quan vegi la criatura, perquè encara no l'he vista, hauré de prendre una decisió. Vale, pues... Nora, tu vas a l'escenari. Veus com Gwen i Axel entren dins a la sala de llums i so. Veus que s'aproximen allí. Tu travesses, apartes aquesta cortina per entrar a l'escenari. I allí veus aquella criatura dantesca.
Estabilitat, sisplau. Bueno, gasto 4 punts, va, també. Es contra com... 6 i 4, 10. Perfecte. Passant. Però és que a part la situació, si no era més això, aquesta criatura comença a avançar, la gent intentant sortir. Veu gent al terra que no es mou perquè segurament li ha passat l'altra gent damunt i igual o estan inconscients o igual per la marabunta de gent intentant sortir al veure aquella criatura igual han mort xafats per ells. La gent està intentant espendre allí, hi ha gent que està apretada allí cridant socors des de la porta perquè l'altra gent està apretant, intentant apartar-se de la criatura i està espenyent a la gent apretada a la porta. Hi haurà més morts, senzillament per la marabunta de gent que s'està congregant allí intentant-se apartar el més lluny a l'altra banda d'on està la criatura, que seria la sortida de la sala. Però la sortida de la sala no s'obri. Té que haver alguna que està impedint que la sortida de la sala s'obri. I don't know. Algú ha tancat. Bueno, és hora de fer-se la valenta. La Nora dispara a la criatura. Ai, Déu meu. Jaques i tira dispara. Gasto els 2 punts que tinc de disparar. Perfecte. 3. 2 i un 3. No està esquivant res, va lenta, li dones. Ara per fer mal, dau de 6 a pelo, perquè dispares a la pistola. 2. Bueno, Una d'aquestes bales li dona a un dels ombros, rossa per aquí. Quasi no es dona compte del que ha passat. Continua avançant cap als espectadors que estan allí pelotonats al fons. I el pare El pare que arriba... apareixeria per tant també a la cortina al costat de Nora. Sí. Gastarem, doncs, punts d'estabilitat. 3 punts d'estabilitat. Vinga. I un 4. No passes. Ah! Perds 5. 2, 3, 1, 2, Més los 3 que has perdut. 4, Més els 2 d'abans. 5. Portes perduts 10, si no m'equivoco. Me'n queden 2. És que el tocadillo i això... Però la meva fe em dóna forces. I Te recordo, Digues. pare, que vau veure una oració. La tinc apuntada, sí. T'explico. A la part de... Ho dic per si tu vols apuntar, per tindre la part mecànica. L'oració, Digues. mentre la recitis, cada torn, la criatura rep un dau de 6 més 3 punts de mal. Definitivament volia fer això. Però el que fa és, quan encara és un home jove, corre, salta per sobre de les cadires, sobreposant-se a l'impacte que li ha suposat veure aquesta criatura de l'infern que ha aparegut a la Terra, es planta davant de la criatura amb la Bíblia a la mà i amb la creu a l'altra i recita les paraules amb tota la seva energia. Diu, no passaràs! I recita les paraules. Libera'n dels meus enemics, oh Déu meu. Posa'm fora de perill dels que s'aixequen contra mi. Deslliura'm dels que obren iniquitat i salveu-me d'homes sanguinaris. Tira-me. Però m'has dit era un de 6 més 3. 6 i 2, 8. No, està comptat. El 2 de què? No, el 2 que Tira- he fet abans la val, Nora ha sí. fet 2 puntets. Més 3 Comences i a cantar. la- Comences a cantar i aquesta criatura... Sentes un crit com si l'ànima se t'estés desgarrant. I aguantes allí. Aquí sí que, així com el tir no li ha fet ni immutar,
Anar que les víctimes, això sí que ha fet que et miriga. I abans d'acabar el torn, Axel i Gwen. Baltos arribava a la sala. Veu aquell noi ros, fons, que està com mirant, com si estigués veient un ser allí que és de la terra extasiat. Nissimut està allí, no ve a dir, però en canvi la noia se gira. Que Gilbert! Se gira cap a Valtros i us apunta. Quan teniu de disparar? 10. Carles. Segona. Jo 8. Està així. Vale, doncs no vosaltres primers. Què feu? Jo apunto i disparo a la noia. Sense pensar-m'ho 2 cops. Vinga. També veieu, perdoneu, veieu, us explico ahir, mig d'ells veu que hi ha un tocadiscos, d'aquestos una miqueta vells, però té aquesta sortida d'àudio, que està connectada a la sortida d'àudio al que seria tot el panel de sonido del teatre, i estan reproduint el que seria un vinil, amb l'agulla i tal, però també té com a campana per escoltar i tal, però està reproduint-se a través del sistema de sonido del teatre. Vale. Intentaré no tocar a matar per interrogar-la més endavant, però sí d'alguna manera anul·lar-la perquè no ens dispari ni faci res. Vale. I em gastaré... Tenim dificultat? Teniu dificultat? Que no sabem d'antemano. Mentre fa això, l'Àxel també dispara, però l'Àxel no és tan meticulós. L'Àxel dispara. Jo em gasto 3 punts. Vinga. I un 5 Dones? en total. Dones? A veure, te dic, no et dic dificultat, però un humà sabeu que normalment sol ser o 3 o 4. 3 normal, si tens agilitat 8 o més, 4 punts d'umbral de cop. Que és el valor que teniu vosaltres a la fitxa d'umbral de cop. I molt bé, doncs tira mal, que la pistola és 10 de 6 a pelo. Sí. Bueno, No està gens malament. més o menys. Sí, està bé. I Axel? Aviam. Vale, amb això també puc gastar punts, hem quedat? En disparar. Sí. Doncs... No, jo només en gasto un. Ai. Aviam. Tres més el... Ai, 2 més el punt. Què gastes? Un punt o 2? Un. Un. Sí. Dispares. Dispara Gwen, li dona l'ombro, li dona com a l'ombro, la part així, i al disparar tu, en el cop de l'ombro havies apuntat, però l'impacte de Gwen fa que dispari i li passi pel costat. I es clava a la paret del fons. I la criatura, com he dit, crida. El pare es planta davant seu. Veu aquella criatura. I la criatura així. Veu el pare, l'identifica. Baixa el braç. Li està fent mal. Au. Baixa el braç. Això no era un salm de protecció. Se gasta. No, és un salm de contenció. I el que està fent és fer-li mal. Està fent tornar per atràs. Se gasta 3 punts d'escaramuza. I puc dir escaramuza per alguna cosa? Treu. Oh, Dios. No, perquè senzillament és contra un paral. Ha tret un 9
Tu tindràs un baral 3, Sí. te dona. Millor que hagués sigut ara, perquè lo mal de això que porta d'aquestes espines, es pot dir, és un dau de 6 més 2. Utxa. I et fa 5 punts de mal. Te clava això, te vas apartar, però te travessa la cama i notes com si t'haguessin clavat un punyal allí, un dolor de 1000 dimonis. Però no pares de cantar. No t'ho pots permetre. Pues eso, 5 puntets de mal has rebut. Ja me'ls he apuntat, ja. Madre mía. I la Iris dispara, al tirar així dispara, com cap a l'Àxel, que és el primer que ha entrat, Maleïda. un 3, umbral de cop de l'Àxel, 3. li dona i et fa 5 punts de mal. A on? On t'ha donat? L'espatlla del braç dolent, diguéssim. Si disparava amb la dreta, L'esquerra. al mig de l'espatlla esquerra. I comença a sangrar per aquí. I el Gilbert està embobat inísimo. Següent torn. Jo... següent, jo crec que ara aquí, confiant que la Gwen la tornarà a disparar, intento disparar el tocadiscos. Perfecte. Vale. Te dic. Sí. Tocadiscos, dificultat 2. Dóna-li. Vale. Pues aquí Després. poder gastar... Digues. Noel, tu cantaràs, suposo. Continua cantant allà. Bueno, continues cantant el Salmo. Nora, què faràs? La Nora, al veure que el Pare Noel recita i serveix d'algo, treu la llibreta on tenia apuntat el salm i comença... L'Àxel té drogues... Ai, no era aquí. Libérame de mis enemigos. Molt bé, ahí. Molt bé. Cantant los dos Salm. I... Gwen? I jo torno a disparar. Perfecte. La criatura, perquè comença ella, perquè les iniciatives aquí van, l'habilitat que usis, qui tingui la valor més alt d'habilitat va primer. Si hi ha empat d'habilitat, la reserva més alta, o sigui, els punts que queden, i si hi hagués empat, dau de 6 i el primer, el que tregui més, tira avant. En aquest cas, tu uses caramuza la criatura i té bastant més que vosaltres. No crec que li arribeu ni a la sabata. Si gasta 3 punts més... Vols dir que jo no tinc res a recitar salms? No fa falta. Recitar salms és automàtic, fas mal directament. Però bueno. Tiraries això i et faria... Te faria un dau de 6. Se gasta 3 punts més. Te dona Hòstia. un dau de 6 més 2. Buah. Estàs traient només 5 o què? Estic traient només 5. 7 punts més de mal. Doncs estic a negatius. 3, Negatius? 4, Quant de negatius? 5, 6, 7, 5. Com? A menys 5. Menys 5. Estàs ferit lleu. Joder. T'ha fotut un tajo. T'ha fotut un tajo al muslo que t'ha donat, al treure, ha rasgat així, t'ha fotut un tajo bastant guapo. Està sortint bastanta sang. No és per a perdre la cama, però... Hòstia, com pot sortir tanta sang? Nostre senyor proveeix. Sí. Tireu dos salm. Los dos, canteu dos salm. Vinga, dau de 6 més 3. Toma, pota't. Que jo trec 5.
Jo... 4. 4. 8 i 4. 8 i 4 és 12 més 7. Veu que la criatura cau en terra, està aguantant allí. La gent continua, sentes detrás? Allò és la gent cridant, intenta apartar-se pel costat, veus un crió a la vora allí plorant, allí a la vora, tu mig agonitzant, Nora, tu també ho veus de dalt. És tot... Mare meva. La gent en pànic és horrible. Perdona, m'he equivocat, estic a -1 només. He descomptat d'estabilitat, que havia patit més. A menys No tinc que fer una tirada? una tirada? Sí, si estic a negatius per mantenir la consciència. Però em sembla que és a X negatius. Un segon. Tireu, No, altres... és una tirada plana contra dificultat 1, la passo automàticament perquè estic a mi. Sí, no? Pues mira. Pues està. Es mira molt bé, però que no Sí, tiren Axel i... és un D6, però com a mínim trauré un 1, amb el qual... Axel i... Vale. Vale. Agafo... A veure... A veure, anem a sumar-li 3. Sí, Mhm. en sumo 4. A veure... Lluc. Bueno, Vale. Gwen, no? Molt bé. Li dones, i Axel també. Dau de 6, a pelo. Suposo que Axel va a pel disco, tira mal, I Sí. jo per la Iris. i Gwen per la Iris. Tireu mal els dos. Tu, en el fons, no vols fer-li mal. He estat junt. Sentiu que Gilbert, quan veu que la criatura cau així, que no! I pam! Peta el disc, dispara Axel al tocadiscos, que esclata i para de sonar. Perquè rebentes lo disco al disparar. Lo disco es trenca varios trossos, deixa de funcionar. En canvi, la bala de Gwen passa i només fa com una rascada aquí a la mejilla. I et mira Nora, somriu, Gwen, i et dispara. Però, què ha passat? Per què no t'ha donat? Perquè un tros de disc o se li ha clavat o li ha passat pel costat i l'ha distret, alguna cosa així, però... Ja Però has el escoltat la disc- pistola i l'ha desplaçat. Sí. I mira, el tocadiscos s'ha rebentat. Doncs... I Gilbert pareix que estigui fora de 5 en aquest moment. Següent torn, perquè Gilbert encara no fa res. Ai, Déu meu. Ai... Ara m'ho he mirat bé, Però si estàs baix, cada vegada que res mal has de fer la tirada d'estabilitat per no perdre la consciència. Te gasta 3 punts més la nostra criatura. Sent que canten però t'ha vist a tu. Te dona. I arremet amb tot. Hòstia, I et fa 7 més. 6 més. Ell Sí? és un dau de 6 més 2. Ah. Més 3 sou vosaltres. Doncs estic a -7. A menys 7. Hauria de fer una tirada de dificultat 7. Dificultat 7, però pots gastar punts de salut per intentar Ja. aguantar. Què passa, també? També em perdo la... O senzillament pots Bueno, dir que perds la consciència. Gasto 4 punts. Amb 1, 2, Quedaràs a menys 11. 4. Sí. I trec... Molt bé, passamos.
te Estic clava, allà. jo crec que te clavaria ara a l'estómac. I veuries com t'entra allí, que és com clavat al terra allí, però no afluixes. I continues cantant allí, tota la sang, i no me ne pati, i sang que entra sang a la boca, i aquella mirada d'odi, i tira. Dau de 6 més 3 los dos. Mare meva, que èpic, tu. Els pelages. Toma, trec 8 més. 9. Oh, Déu meu. I Ho hem fet ahir a l'uníson. cau com un castell de cartes i es queda immòbil. Tu clavat allí. Saps que has pogut contra aquella criatura. I sentes un tir, un dispar. Ah! La música s'ha parat. I ara sentiu trets. Tant tu com Nora. Tu entremig d'aquesta boirina vermella que te nubla. Et gires i veus que està passant alguna cosa a dins la sala d'àudio i llums. I tu, Nora, com veus que cau, també sentes aquest tret, com a para la música, i veus que hi ha altra fuga allí. Què fan? Axel i Gwen. Pues, l'Àxel un cop... Bueno, torna a disparar a la noia. Molt bé. Vinga. Està fent en Gilbert? En Gilbert, ara, en la ràbia, vindrà i carregarà contra el primer que tingui que... Sí, Quan teniu de disparar, vosaltres dos? Jo 3. Valor absolut, no reserva. Valor absolut. En valor absolut, 10. 10? Que- Molt bé. Valor Però que és el absolut, absolut. valor sense descomptar el que has desgastat. Uah, ara m'has... Quan Ara tenis- m'has... Per això s'ha d'apuntar a la dreta, el que vas gastar. Ja amb això no, aquí l'he liat. Em sembla que abans has dit... 8? Crec que sí. Mm. Podria ser... A veure si tinc per aquí. A veure, no te tinc per aquí. No te tingui, però podria ser 8. Sí, podria ser 8. Sí, em sembla que sí que era 8. Vale, pues 8, perfecte. Pues ell carregarà contra... segurament contra tu, que et veus més amenaçant. I estàs més a prop de sa germana i, bueno, tot. Carregarà contra tu, en l'espai que hi ha allí. Però no altres primers. Bueno, doncs res, disparo a la germana, que és el que havia dit. Vinga. Espera. I, bueno, poder gastar un punt més. Que sempre d'allò... Ui. Quatre. Perfecte. Tira mal. Com? Tira mal. Vale. Bueno, quan porteu de mal? Una merda. Misèria i companyia. Perquè ha fet 2 més... Què era? 3 el primer 3 o 4? És el primer tiro? A l'anterior jo li he fet un. Un l'anterior... Te deu portar 4 o així, no? 4 o 5. Hi havia un... Sí, més o menys. A veure aquí, segurament portava 3, diria jo, sí. 3 podria ser. Que portes... Sí. 3 i 2, 5. Vinga. Gwen. Vale, doncs... A veure, si veig que en Gilbert s'acosta, li disparo també amb ell. Sí, veus que té intenció de vindre carregant cap a vosaltres. Doncs li disparo. Té alguna a les mans? No. Doncs li disparo a les cames, als genolls. Uns punys molt grossos. Vale. Doncs li disparo per això, per fer-lo caure. Vinga. I aquí em gasto 2 puntets. Molt bé. No està mal. A veure, tira mal. I ara, sisplau, que no surti un altre 1.
Vostè, Troll 20, que diuen ahir alguns, Troll 20, Troll 20, us està trollejant a saco, Dispares a la cama i el rosses, zas. Veus com surt sang d'aquella petita ferida, però carga cap a l'altros. Joder. Li pega un cop de puny a aquí el senyor Axel, gastant-se 2 punts d'escaramuza. 7 punts. Te dono i te fa un dau de 6 menys 2. Te pega un cop de puny i et fa un puntet de mal. T'ha donat un cop, l'has esquivat una miqueta i t'ha arrossat per aquí, però poqueta cosa. Has notat la rossadura aquella, però no t'ha arribat a fer mal, massa mal. I ara sí, Iris, amb tu, Gwen, de carinyo, però te torna a disparar i no et dona. No et dona, t'apartes, en aquell moment veus que apunta, però tremola allí, veus que no et desperta, i tu quan veus que apreta els gatillos, en aquell moment t'apartes i passa la bala. Ets massa poc experta. Una pelea de besugos, això, Sí, tio. La part del combat és el que més fluixeja d'aquest sistema, que és el que més a miqueta va així. Amb la reina, amb el bicho gordo, ha sigut tot més ràpid, però pel Salmo. Però si no fos pel Salmo, hi va podem tirar tota la nit. No, tota la nit no. No, Ens hagués passat molt ràpid. Això també és veritat. Sí, més aviat. Això també és veritat. I... vale. I ja estarien. Ara... Pare, tu et deixo descansar. Jo crec que... Sí, em sembla que... Si vols fer alguna cosa, però... La Nora li va fer primers auxilis. Sí, veu que està molt xungo. Home, estic molt xungo. Està bastant xungo, sí. Tot d'ossos clavats per les cames, a l'abdomen, a l'espatlla. Vale. Estic enmig d'un poll de sang enorme al terra. Veus allí, t'arrenques un tros de roba, li comences a tapanar allí... M'imagino que com que ets primers auxilis saps que no has de treure això, agarres un algo d'allí i ho trenques. La gent que ja quan s'ha caigut la criatura comença a moure's cap a altres bandes de l'escenari, a córrer cap a un cantó cap a l'altre i s'estan venint cap a l'escenari per intentar fugir per una altra banda, perquè veuen que per aquí no poden. I veu que la gent comença a passar, i encara que estàs allí, perquè estàs a la vora de la criatura, perquè si no igual t'han enrotllat ara mateix a tu. Estan com a bojos. La naturalesa humana. Pare, no s'adormi, estigui amb mi, quedis amb mi. No t'amoïnis. He complert el meu paper en aquest món. No. He portat la paraula de Nostre Senyor. I en els últims moments he salvat a les seves criatures, als seus fills, de les bèsties de l'infern. En allí la gent que ens comença a moure... No puc demanar res més. Ara els ha de salvar de més coses. No s'adormi, no s'adormi! Més com Quan aquestes, esteu allí, no. estan intentant detindre els dos de dalt. En aquell moment sentiu un cop fora la porta i s'obren les portes d'allí. Gent que encara quedava per allí, alguns calen cap a dins, estan inconscients, alguns igual estan morts. Gent comença a sortir i entra gent armada amb armament una miqueta gros, saps? Comença a assegurar la zona, comencen a treure la gent, surtin, venen per altres, te diuen a tu, perdó, ja partis, la tenem nosaltres, saps? Comencen a atendre allí, el treuen, venen uns sanitaris, que vinguin cap aquí sanitaris, i van uns cap a l'escenari, vosaltres esteu allí lluitant, pegant cops, apareixen allí uns al costat vostre, i venen uns allí amb pistolets molt grossos, i us diguem, tots quietos! Un metralletes allí molt gordes. Què feu? Gwen i Axel.
Nosaltres sentim el rebombori aquest? Sí, us han aparegut allí. Han vingut, han entrat i han vingut mentre esteu plegant amb ells, han aparegut allí con pistoles molt grossos i els demanen allí, en aquell moment han dit tots quietos. Però són policies, també. Van bastant equipats. No se'ls veu ensenya, però van molt equipats com si fossin forces especials d'algun tipus. Doncs poder que ens apartem i els deixem fer... Podem apartar-nos. Sí. Pues... Arrossego l'Àxel, que està més ferit, i deixem treballar aquests. Estan ben preparats. Farem la música. Se faria tot negre i us veuríem fora. Estan entrant el pare a l'ambulància. L'altre estava allà al costat. Estan sentats, us estan ficat unes mantes. Us estan atenent. Nora, jo t'imagino al costat del pare, donant-li la mà, no? Pujant, acompanyant la Camilla cap a allí, cap a l'ambulància. Esteu veient a les càmeres i medis de comunicació, sentiu els reporters que parlen. Sí, s'informa que hi ha hagut un atemptat terrorista en un teatre del barri xino a Nova York. Els terroristes, segons m'has informat, han escampat un gas al·lucinogen molt fort que ha provocat un psicosis al públic. Hi ha hagut morts a través del pànic del públic i no sé què. Hi ha hagut 8 morts, uns diversos ferits. Sentiu això explicant que hi ha hagut això, un atemptat terrorista amb gas al·lucinogen. Hi ha un home entrejat que està parlant amb el que passaria un dels que han entrat dintre. Parla amb ells, amb unes ulleres, parlant. S'apropa cap a altres. El de l'ambulància diu, espera un segonet, que voldria comentar-li, mentre emportes al pare, voldria comentar-vos una cosa. I molt bona feina. Parant el que heu parat. Quan se recuperi, hi ha altres que esteu millors, voldria comentar. Voldria parlar-vos per si voldríeu pertenèixer a una organització que es diu la Ordo Veritatis, que es dedica i en aquell moment passa una paloma volant que s'allunya pel cel de la nit de Nova York, veient a baix, com aquestes ambulàncies, aquestes llums planegen, com la gent parla, i mentre s'allunya aquesta paloma, hauríem acabat aquesta partida. Sobreviscut. M'ha aconseguit aturar. I sense tocar-los. Exacte. Doncs molt bé, senyors. Hem acabat la partida. Hem tingut aquí a uns jugadors amb els seus personatges que encara que han sofrit els personatges crec que han gaudit bastant d'aquesta partida. M'ha donat aquesta impressió, almenys. I esperem que, com nosaltres, podeu gaudir moltes vegades del rol i fins aviat. Si us ha agradat, subscriviu-vos, doneu-li like i activeu la campaneta. Us esperem en els pròxims vídeos del canal de Gaudir del Rol.